les mans ben netes. Agafem un moniato, també una patata. Quan estigui cuita, la pelem seguidament. Amb una forquilla l'aixafem bé i amb el sucre i el rovell ho barregem. Panellets, panellets, els farem avui amb ametlla, sucre i pinyons. Panellets, panellets, quina diversió! El forn ben calent, rodons i bons. Ara l'ametlla la triturem ben fina, l'afegim a la massa i barregem amb cura. Ratllem una llimona sense la pell blanca. Amb les mans tastem, la massa s'allarga. Panellets, panellets, els farem avui amb ametlla, sucre i pinyons. Panellets, panellets, quina diversió! El forn ben calent, rodons i bons. Quan la massa ha reposat, fem boles petites, amb alegria i art. Amb pinyons i ametlles les arrebossem. I el forn ben calent, les enfornem després. Panellets, panellets, els farem avui amb ametlla, sucre i pinyons. Panellets, panellets, quina diversió! El forn ben calent, rodons i bons. Els panellets ja són llestos, que bonics que estan. Els tastem amb un somriure, ben dolcets de veritat. Amb les mans ben netes i el cor feliç, els panellets fets a casa són una delícia, rodons i bons. Els panellets ja són llestos, que bonics que estan. Els tastem amb un somriure, ben dolcets de veritat. Amb les mans ben netes i el cor feliç, els panellets fets a casa són una delícia,